La colla del Ball de Diables de Mollet ha celebrat el darrer acte del seu 40è aniversari. Ho ha fet amb el correfoc, però aquest any ha estat especial perquè la colla ha presentat un nou personatge, les Bruixes, una incorporació que ha generat molta expectació. Tancades dins d'una gàbia, les dues noves incorporacions al Ball de Diables estaven preparades per fer la seva aparició i presentar-se a tota la ciutat, però han hagut d'esperar. Els tabals han guiat a tothom cap a la plaça Prat de la Riba, en una cercavila que ha fet participar el públic. Que molt bé, jo crec que cada cop la població de Mollet cada cop participa més i ja no participa més, sinó que entra dins del correfoc i balla amb el foc com nosaltres. I jo crec que té una bona rebuda. Un cop s'ha arribat a Prat de la Riba, la posada en escena per donar la benvinguda a les noves incorporacions ha estat de luxe. Les espurnes i el foc han il·luminat la plaça, on primer han fet la seva aparició la Diablesa, en Baliac, en Belcebú i l'Home de Foc. I després ha estat el moment d'obrir les gàbies i alliberar les Bruixes. Aquestes Bruixes no tenen una història a Mollet i és la història que presentarem avui. Sí. I en principi tenen un punt de foc al tratge i el porten a una part amagada del tratge. Veure el vestit de les Bruixes amb foc era un dels moments més esperats i la seva encesa ha deixat aquesta imatge a la plaça. Un espectacle que la colla fa un any que prepara i que ha comptat amb una alta participació. A continuació s'ha fet el correfoc per diferents carrers de la ciutat, una nit intensa per posar el punt final als actes de celebració del 40è aniversari de la colla.